recordes que et va passar un dia que vas anar a la muntanya? Ho vols explicar? Sí. Explica. Que no se pot tirar porqueria a la muntanya. I tu què vas trobar el dia que vas anar? Què vau trobar? Tu i el Lluc, no? Lluc, tu també hi eres. Sí. Què vau trobar? Porqueria i també ortigues. Però les ortigues són del bosc o no? Sí. Són plantes. Mm? Encara que no ens agraden perquè ens piquen, però són plantetes. Però quina cosa hi havia al bosc que a tu no et va agradar, Martí? Una porqueria. Quines porqueries vas trobar, per exemple? Paper plàstic i també una altra cosa. I això al bosc els agrada, les plantes i els arbres i els animals? No. Que tirem plàstics... I gàbies, i coca-coles... Tot això us agrada trobar-ho al bosc quan aneu a passejar? Cerveses. No. Cerveses. Tu creus que és el seu lloc? No. On hem de tirar aquestes coses? A la paperera. Ah, i què passa si vaig al bosc? Mira. És que no havia paperera. Doncs quina solució podem fer si no trobem una paperera al bosc? A la casa. La guardem a on? Bossa. A una bossa. Una motxilla. Una motxilla, a una... butxaca. Però tu imagina't que un ocellet pobret va allà i se li enganxa un peu amb una bossa i no pot volar. És un problema, no, això? Sí. I altres coses que no us agrada trobar al bosc, quines són? Quines podem trobar al bosc i no ens agraden? Quines? Els vidres. Els vidres. Per què, Lluc? Per què et sembla que els vidres... Perquè talla. Aquí, qui pot tallar aquest vidre? A la gent que va. A la gent i també qui viu al bosc? Els animals. Al vidre. Però ara com que parlem de la terra, no? I què passa si no fem un bon ús de l'aigua que tenim al planeta? Què pot passar si gastem tota l'aigua del planeta? Tots que els animals no podem beure aigua. I nosaltres? Ni els cocodrils tampoc corren a l'aigua. Clar, i què hem de fer amb l'aigua? I els animals que van a l'aigua. Quan anem a la dutxa o quan bevem aigua, què és el que podem fer? No se'n vaig a buscar. Arlei, què podem fer? Què podem fer si anem, volem beure aigua a l'aixeta, per exemple? Què podem fer per no gastar tanta aigua? Què podem fer? Així, poqueta. Poqueta. I quan ens dutxem, què hem de fer? Qui m'ho explica? Poqueta. Quan ens posem el sabó, què fem? Però a la... Obrir o tancar? A tancar. Hem de posar aigua a la seva banyera perquè si no, no es podrà banyar. Vale, però és un bebè, no? Però tenim que... Però nosaltres, que som grans, sí que sabem estalviar aigua, no? Val. I quan anem al bosc, hem de tallar les plantes, les hem d'arrencar? No. Per què no? Perquè si no, no podrien viure. Perquè les plantes per on mengen, Hafsa? Per la tija. Ah, sí? Era la tija? La rosana. Com es deia allò per on agafaven el menjar, que semblaven uns pèls? Qui se'n recorda? Jo. Les arrels. I si arrenquem una flor, aquella flor viurà o es morirà? Es morirà. Així que quan anem al bosc, què podem fer? Arrencar les floretes o mirar-les? Mirar-les. Molt bé.